Hipòtesi de l'FBI que situa el terrorista Osama Bin Laden al darrere de l'onada d'atemptats d'ahir als Estats Units. Aquestes imatges que veuran enregistrades per l'equip de bombers de Manhattan mostren com el primer avió s'estavella contra la torre nord del World Trade Center de Nova York a 3:15 de la tarda i causa un impressionant incendi a les plantes superiors de l'edifici. Evidentment, després d'aquesta explosió, el pànic es va apoderar dels ciutadans novaiorquesos que a partir de llavors començaven a viure la jornada més terrorífica de la història dels Estats Units. Aquest matí Bin Laden negava un cop més l'autoria dels atemptats. Davant l'amenaça que els Estats Units puguin atacar l'Afganistan, on està refugiat aquest multimilionari saudita, el règim taliban ja ha anunciat que estudia la possibilitat d'extradir Bin Laden si finalment es demostra la seva culpabilitat en els atemptats. Ara és hora de fer una primera connexió amb els Estats Units. Els nord-americans s'han llevat avui encara commocionats per tot el que van veure ahir i intentant digerir les notícies sobre el nombre de víctimes que es comencen a donar. Evidentment, ara la primera preocupació és intentar rescatar els supervivents que encara hi pugui haver sota la runa de les torres bessones de Nova York i del Pentàgon a Washington. Anem, però, ara a Nova York. Allà hi ha Núria Bacardit, que ens podrà explicar quina és la situació, com s'està llevant la ciutat després de tot el que va passar ahir. Núria, endavant. Hola, bon dia. Doncs la ciutat s'està llevant encara amb estupor, estupefacte pel que va passar ahir i amb aquestes xifres que estan començant a aparèixer sobre el balanç de morts. De moment, l'alcalde de Nova York fa una estona, Rudolph Giuliani, ha confirmat la mort de 41 persones, però que els morts es poden elevar a centenars. De fet, algunes persones parlen de milers, fins i tot 10.000 persones. En el moment dels fets, quan van caure les torres bessones, hi havia entre 30.000 i 50.000 persones treballant per la zona, no només a les torres, sinó també als edificis dels voltants. Aquesta nit han començat, com qui diu, seriosament les feines de rescat, unes feines molt difícils perquè encara hi havia foc a les restes de les torres bessones. De fet, els bombers avui encara apagaven algunes flames i uns equips molt especialitzats, 8 equips concretament, amb un centenar d'efectius i amb gossos ensinistrats, buscaven per la zona el que fos i fins i tot amb l'esperança que hi hagués un miracle. I el miracle és que després de gairebé 24 hores d'aquest sagnant, d'aquest brutal atemptat, doncs es pogués trobar algun supervivent. I, de fet, aquesta nit mateix han pogut localitzar 2 policies i un home amb vida de sota les runes de les torres bessones. Gairebé un miracle. Per això ara busquen amb gossos ensinistrats la possibilitat